El Clot del Boixar és la continuació del torrent de la Coma dels Naps. Per arribar-hi, hem pujat fins a la Cova del Cabrit. Després, pel camí del mateix nom, hem arribat en pocs minuts a l'inici del descens. És un descens relativament fàcil. Fins i tot, està equipat amb cordes fixes que permeten fer el mateix recorregut de pujada. Aquí comença. El descens comença amb un caos de grans blocs. Baixem desgrimpant, sempre buscant els millors passos entre els blocs. Veus? Realment, el ràpel no calia, perquè mira, hem donat la volta, hem tingut que parar al mateix lloc. Aquí em sembla que ja sí que s'acaba el caos de blocs. Passamans i ràpel. Aviat hem trobat el primer ràpel, equipat amb un passamans. També hi ha una corda de nusos, preparada per remuntar aquest petit ressalt de poc més de 10 metres. Preparant el ràpel. El Molt bé. doble no. El segon ràpel també està equipat amb una corda de nusos. És curt, però aprofitem la instal·lació per enllaçar dos ressalts. Faig una foto. A prop del final, passem per l'indret més impressionant. És un congost estret que acaba amb un salt d'uns 15 metres. Molt bé, aquest ràpel.
passant la corda. El descens acaba al costat de la bauma del Boixar, habilitada com a refugi lliure.